Hola, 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 ara funciona el micro. Què tal? Com esteu? Aquí, en directe de nou, ja sabeu, això és la cuina de la realització. Vull parlar sobre realització i vull fer continguts que valguin la pena dintre de Twitch i, a més, aquests continguts quedaran també a YouTube. Avui vull parlar-vos d'una persona que la tinc aquí dintre del meu cor. He estat treballant amb ell durant molt de temps i és Leopoldo Pomés. El conec des de principis dels 90 i vaig fer per ell moltes coses. Vaig fer, sobretot, molts muntatges d'algunes de les seves feines, sobretot als inicis, quan va fer va fer tota una sèrie de pel·lícules de catalans universals cap als 90. I a més va fer una pel·lícula sobre les rondes i jo vaig ser el muntador i el postproductor d'aquestes feines. I llavors, més tard, ell va venir i em va demanar si volia fer els espots de Freixenet amb ell. Bueno, doncs clar, tot un luxe, no? Doncs sí, vaig dir que sí i en vaig fer nou. Doncs avui us vull parlar d'això. I si us sembla bé, doncs res, doncs comencem. I comencem a parlar de Freixenet, perquè a més vull explicar tota la trajectòria que va fer Freixenet arrel de les campanyes i tota l'estratègia publicitària que va fer el Leopoldo. O sigui, parlarem de la realització d'una gran campanya de la mà de Leopoldo Pomés. I també, evidentment, parlarem de Karin Leitch. Karin Leitch va ser la seva companya, directora artística de l'Estudio Pomés. Doncs bé, comencem. Qui és Leopoldo Pomés? Bé, el Leopoldo Pomés ens va deixar el 2019, ja fa 3 anys, i bé, ell és fotògraf, publicista, cineasta, dibuixant, poeta, empresari, gastrònom. Tothom qui el coneix sap que el tema restauració el controlava molt bé. Definirem el Leopoldo en 4 punts. Era un home polièdric, de mirada incisiva, personalitat desbordant, amb una extraordinària seducció. Es va convertir ràpidament en un creador innovador en l'àmbit de la publicitat. Penseu que en aquells moments la publicitat estava començant, vull dir que es coneixia molt poc del món de la publicitat. I llavors ell començava a treballar en l'Espanya del desenvolupament. Des del 1961, que va ser l'any que va crear Estudio Pomés, ell no ha deixat de combinar la seva passió per la fotografia amb la seva dedicació professional a la publicitat. Pensa que ell em va dir que havia fet més de 3.000 espots, o sigui que són moltíssims. I el Leopoldo Pomés és un dels noms indiscutibles de la fotografia contemporània catalana de la segona meitat del segle XX. I aquesta càmera que veieu aquí, i espera't que me'n vaig a l'altre costat perquè així la veureu millor, aquesta va ser la seva primera càmera, és una Kodak Retina 2. Ell va fer una feina pel seu pare que li va pagar uns diners i amb aquests diners ell immediatament se'n va anar a comprar aquesta càmera, li va ensenyar al seu pare, va obrir-la i va disparar una foto. Quan va agafar aquesta foto i la va portar a revelar al laboratori, la gent del laboratori li va dir: "Escolta, aquesta foto que hem revelat és teva? Sí. Escolta, no t'importa que fem una ampliació? Ja ens encarreguem nosaltres dels diners de l'ampliació i l'enviem a concurs perquè trobo que és molt interessant." I sí, van fer una ampliació, la van enviar a concurs i va guanyar el primer premi. Aquesta foto és aquesta. Amb aquesta foto, en Leopoldo va fer la seva primera foto i va guanyar el seu primer premi, cosa que va ser un incentiu per ell espectacular, perquè a partir d'aquí, evidentment, ell tenia molt clar a què es volia dedicar. La Karin Leitch, que aquí la tenim al costat de Leopoldo, va ser la seva companya sentimental i professional al llarg de tota la seva vida. Ella és la directora creativa i, a més, va ser model d'Estudio Pomés, perquè a Leopoldo sempre li agradava fotografiar. Ell sempre deia que li agradava mirar i anava fent fotos de tothom que se li posava davant. I la Karin va ser una de les seves models preferides. Evidentment, va treballar moltíssimes models, no? I ja ho sabem. Doncs jo vaig fer una entrevista a la Karin i aquí jo he extret un fragment d'aquesta entrevista que m'agradaria que escoltéssiu. Era
aquellos tiempos, Ahora sí. ser mujer creativa publicitaria Bueno, eso no existía. no existía. No. Existían secretarias pequeñitas y asistentes pequeñitas y las que se ocupaban de los objetos que intervenían en el rodaje, pero alguien que fuera más allá, eso era imposible. Y claro, con Leopoldo yo tenía un intercambio de ideas constante todo el día y me di cuenta de que cuando yo en una reunión de hombres, claro, proponía una idea, es que ni me miraban. Entonces descubrí que para llevar a cabo mi proyecto de proponer la idea, se lo decía a él al oído y entonces él lo vendía estupendamente bien. Era un mundo que se estaba creando Sí, también, que no existía claro. carrera de publicidad y. Tanto Leopoldo como yo fuimos autodidactas y nos nutríamos mutuamente de lo que habíamos averiguado. Mira, mira, esto es como lo han hecho y... Doncs mireu, podeu veure aquesta entrevista sencera a la web La cuina de la realització. Si busqueu a Google La cuina de la realització i poseu Karin Leitch a continuació, us apareixeran allà. Llavors podreu gaudir de les seves opinions i veure com treballava aquesta senyora en un temps on les dones realment eren invisibles. Aquí a baix us he deixat l'adreça de la web per si la voleu veure tota sencera, tota l'entrevista. Bé, Leopoldo Pomés, fotògraf. Aquí, aquesta càmera era una càmera que ell va utilitzar moltíssim, perquè si us fixeu, amb la mà dreta ell disparava, però amb la mà esquerra té una espècie de pistola a on si tirava endavant i enrere feia zoom i llavors amb el dit anava movent el foco i d'aquesta manera podia fer fotos immediates. Va fer fotos realment espectaculars. Si l'aneu seguint, veieu que ell té fotografies sobre els anys 50 i d'aquesta Barcelona bastant maques. Bé, ell sempre em deia que a ell el que li agradava era la llum de l'ombra. Què és la llum de l'ombra? És aquella llum, aquella foto que fas quan no arriba cap raig de sol, sinó quan el personatge està a l'ombra o quan el cel està completament núvol. I aquesta era la llum que a ell més li agradava. Per tant, va fer fotografies, com us podeu fixar, que la llum és tota molt suau i les ombres gairebé desapareixen. Llavors, ell tenia un secret molt ben amagat dins del seu estudi, i era que tenia un panell de llums espectacular, fixeu-vos aquí a la dreta, aquest panell de llums. Ell això s'ho va construir, aquest panell de llums, en un temps que aquestes llums no existien. I el que va fer és omplir-ho tot de fluorescents i amb això ell rodava. I a més era un panell que amb politges podia moure'l, podia bellugar, el podia portar cap a dalt, cap amunt, cap avall i amb aquest panell ell feia les seves fotografies. El Leopoldo va fer la presentació de la primera idea a Freixenet. A ell se li va acudir una idea i prefereixo que us ho expliqui ell mateix. La gent no ho sap tant. Els alcohols en el país pagaven el doble tarifa. O sigui, el xampany pagava el doble, el cava pagava el doble que pagava un anunci de Danone. Llavors els hi vaig proposar un espot que valia, que era d'un minut, que era absolutament ruïnós. I la cosa ja la vaig arribar a complicar més, que era una noia sentada en una lluna, que van fer una lluna de metre quilat, cantant en una lluna en anglès, i al final deia Carta Nevada, Freixenet, al revés. I quan ho vaig presentar al client, el client sol hi havia, a més l'important, els tenia per corbata, jo pensava, m'hi he passat, però m'hi he passat, aquesta vegada sí que m'hi he passat, això no surt. El tio ho veu i diu, dobleu la programació. Això també té un valor, això, saps? Perquè els diners se'ls juga ell.
i el dia següent al País no es parlava de res més que d'això. I ara ho veus i, hòstia, pot afectar. Aquells disparos de les noies surten disparades i tal, allò, no hi ha res de postproducció. Tot és de veritat. Comença accelerant la càmera una mica i posant-la al revés i tal. Doncs bé, aquí a sota veieu una adreça de Vimeo. Hi ha un documental que va fer el Pol de Pomés, el seu fill, sobre ell, explicant coses molt interessants. Jo he extret aquest fragment perquè trobo que és molt interessant que sapiguem com va presentar la primera idea. Què va proposar el Leopoldo? Doncs es va inventar el concepte bombolla Freixenet. Va ser el primer en fer que l'anunci genera una gran expectació. A més, Freixenet anunciava que amb ells arribava el Nadal. Després Freixenet va començar a contractar grans estrelles de Hollywood pels seus anuncis. I ells van ser els primers en aquella època. Els seus espots provocaven gran expectació i el dia de l'estrena obtenien una gran audiència i molta repercussió mediàtica. I l'endemà tothom comentava l'anunci. Llavors es va instaurar aquest concepte bombolla de Freixenet, que ell, a través dels seus anuncis, aquí veiem la Karin, a través dels seus anuncis, un altre cop la Karin, ell anava, un altre cop la Karin, presentant les bombolles, que eren aquestes noies vestides de daurat i que inspiraven aquells music halls que havia vist a París que li havien entusiasmat tant. Llavors, les grans estrelles de Hollywood són exclusiva de Freixenet. El 1980, Leopoldo va treballar amb la Cindy Rohn, amb la Bárbara Rey, el Lorenzo Santamaría i la Margot Hemingway. Aquell va ser una campanya espectacular. I el 1981 va venir Gene Kelly. I amb Gene Kelly va fer una cosa que es veu que es va entregar ell a tope en el rodatge de l'Espot. I si veieu l'entrevista que li vaig fer a la Karin, allà ella ho explica. És molt divertit. El 1982 ja no el va fer el Leopoldo. Fixeu-vos que aquest va ser l'Hugo Stubbins i van continuar posant bombolles en els espots. O sigui, el concepte bombolla que es va inventar Leopoldo, el Freixenet ja se'l va fer seu i en els següents espots, aquest és l'espot del 83, que el va fer el Shirley MacLaine i el Miguel Bosé, i el director va ser el Pedro Aznar. Després, el següent any, el Pedro Aznar torna a fer un Plácido Domingo i en Obregón. Després, el Pedro Aznar, un altre cop amb la Raquel Welch, va fer un altre espot, també amb bombolles. Fixeu-vos aquí darrere estan les bombolles. El 86 ja va ser el Joan Minguell, que van fer la Jacqueline Bisset i l'Alexandre Godunó. El 87, la Victòria Principal, que va dirigir el Juanjo Díaz. El 88 va ser Josep Carreras, i el va dirigir l'Anastasi Rinós, que va ser un espot que també va fer... I també hi havia les bombolles per allà al mig. Després, el Paul Newman, que també el va dirigir l'Anastasi Rinós. La fotografia era del Néstor Almendros. L'any anterior, el Néstor Almendros, torno a l'espot de l'any anterior, recordo que quan van venir a rodar, ells estaven rodant en el Liceu i, clar, com venia el Néstor Almendros, no havien pogut parlar amb ell exactament de quanta llum necessitarien, em penso que van reservar quasi tota la llum de mitja Barcelona. I llavors van venir tres camions allà carregats de llum i el Néstor va sortir i va dir: "Ui, on teniu amb això? Només vull aquest foco." I el Néstor només va rodar l'espot amb una sola llum, amb un foco de 5.000. Després, el 1990, va ser el Christopher Reeve i la Inés Sastre, i el director era el Leonardo Ricagni, i així el Ricagni va fer un altre amb la Norma Duval i el Don Johnson. Després va ser la Sharon Stone i l'Antonio Banderas, que el va dirigir en Vigas Luna. Després la Kim Basinger, que va dirigir el Joaquim Soler. Després, el 94, van guanyar l'Oscar al Fernando Trueba amb la pel·lícula Belle Époque, i llavors van fer l'espot amb l'Ariana Gil, el Gabino Diego, Jorge Sanz, Maribel Verdú, Miriam Díaz Aroca i Penélope Cruz, que eren precisament les protagonistes d'aquesta pel·lícula. I llavors Freixenet, fixeu-vos, va fer l'espot. Evidentment, les bombolles seguien sortint, que semblaven Oscars. Després, el 90, va ser la Heidi McDowell,
i el Nacho Duato, que ho va dirigir el Jaime de la Peña. Després, un altre cop, el Jaime de la Peña amb l'Antoni Quinn, la Mar Flores, la Juncal Rivero i la Sofía Mazagatos. Després, la Meg Ryan, que va dirigir el Jorge Villena i el Luis Bassat. I aquell, a partir d'aquell any, el següent any, li van encarregar a Leopoldo, va fer una exposició retrospectiva de totes les seves feines. Freixenet va veure tots els espots que havien fet i llavors, en veure els espots de Freixenet, li van dir, què, tornem-hi? Tornem a fer aquells espots que fèiem, i el 1998 Freixenet torna a contractar Leopoldo Pomés perquè torni a fer els seus anuncis i recuperar aquelles bombolles. I l'estratègia és de vital importància reconèixer el talent espanyol. Per tant, per això la contractació serà per als artistes espanyols que triomfen al món. I llavors continuar amb les bombolles, però aquest cop amb més protagonisme. Barrejar bombolles amb els artistes convidats, amb molt de talent. I jo, com fa uns anys que ens coneixem amb el Leopoldo, em demana si puc ser la seva mà dreta en realització i dirigir la postproducció. I això suposa estar amb ell i la Karin des de la creació fins a la presentació. I clar, és tot un luxe. I evidentment, què dic? Pues jo dic que sí. Jo dic que me n'encarrego de tot i bueno, i allà vaig començar a treballar amb els espots de Freixenet. El pla de preproducció de Freixenet, tot, clar, tot depèn de quin espot estiguem parlant, però per lo general els preparatius està en funció de l'artista que es proposaven. Sempre tenien a la recàmera tres artistes i nosaltres no sabíem quin era l'artista que al final venia fins la setmana anterior del rodatge, perquè d'aquesta manera es preservava moltíssim el secret. I llavors, a més, dintre de l'equip teníem el secret que ningú podia explicar quin era l'artista que venia, no? Llavors, la història es crea tenint en compte que s'adaptarà a darrera hora segons qui sigui el protagonista, perquè si tens un i a última hora cau i un dia abans et ve un altre, doncs no tens més remei que canviar bastantes coses. I es crea tot el material necessari per a la realització, que són les localitzacions, els decorats, el vestuari, el càsting de bombolles, i llavors, evidentment, l'equip tècnic. Hi havia el director, el Leopoldo, la Karin Leitz, el Josep Llorenç, que era qui feia la producció, el director de fotografia era en funció de la temàtica de l'espot, i anirem parlant d'ells, també. L'ajudant de direcció era jo mateix i el Poldo, el fill, i la postproducció la feia jo mateix, la coreografia la Coco Comín, la música en funció de quin espot doncs, participava un o un altre músic, el muntatge era del Poldo Pomés, en vestuari evidentment es dissenyava especialment per l'anunci alguns i altres s'adquirien de marques internacionals com a peces úniques, tenint en compte que nosaltres estàvem treballant amb artistes internacionals i evidentment ells ens felicitaven la tasca. També hi havia maquillatge i perruqueria i també això variava segons els artistes, perquè hi ha artistes de Hollywood que ells venen amb el seu propi equip de maquillatge i perruqueria i nosaltres tenim el nostre per tot el tema de bombolles i el resto de la gent. Diversos equips de producció, diversos equips tècnics de realització, maquistes, maquinistes, tècnics de vídeo, laboratoris, efectes visuals, making of, l'empresa de muntatge i postproducció, que era el laboratori, revelatge, positivitat, projeccions, atalonatge, el so, doncs, l'enregistrament de la banda sonora, veus, en fi, i tot això fins a arribar al màster i les còpies finals. El pla de producció d'un espot de Freixenet normalment estàvem entre 10 i 15 dies de rodatge i aquests es dividien en 2 dies per l'artista principal, o sigui, l'artista només venia 2 dies. Hi ha espots que hi havia fins i tot 36 planos per rodar que els havien de rodar just només en aquells 2 dies. Hi havia un dia per un artista secundari, que això segons casos, hi havia espots on teníem molts artistes i llavors havíem de coordinar dies diversos per cada un dels artistes i per tant ens allargàvem més. Hi havia 3 dies per les bombolles, on es feien balls, coreografies, primers plans i a més calia afegir alguna setmana d'assajos amb la Coco, Comín, que era la coreògrafa i la que portava tots els moviments.
I després, en cas de si l'anunci, hi ha un anunci que està dedicat només a les bombolles, evidentment es dediquen més dies. I després hi havia 2 dies de bodegons, on havíem de fer bodegons a les botelles, cava, bombolles, etc, etc. El primer spot que vam fer és el 1998 i és l'Alejandro Sanz, Ainhoa Arteta, Laura Ponte i Maribel Verdú. I us el vull passar i vull que el veieu a veure què us sembla. ¿Ya? Ya estamos aquí. Fixeu-vos que vam agafar l'estil dels antics spots que feia Leopoldo. ¿Qué es la felicidad? La felicidad no se puede explicar. Se siente. La felicidad es estar bien. Con inspiración y magia. Ella em va demanar, sobretot, que conservéssim l'esperit aquell de la bombolla que ell va crear. I, evidentment, tot respira bombolla. Un plano espectacular de la Ainhoa Arteta, eh? Vam fer també molta clonació de bombolles. La botella aquesta era gegant. Vine l'alma i me l'enreda, va conmigo. En aquella època, les botelles no teníem LEDs, ni teníem bateries, ni coses com les que tenim ara. I llavors les botelles les havíem d'il·luminar amb una bombeta dintre, es construïen a part i duien un cable perquè anàvem alimentant aquesta bombeta. I després aquest cable s'esborrava en postproducció. Pero sigue siendo ella que otra vez me lleva. Nunca me responde. Els espais que utilitzàvem eren enormes i en aquí aquest espai precisament les estrelles estaven allà mateix. Vam fer un ciclorama d'estrelles. I després vam afegir en postproducció. Això va ser idea de l'Alejandro, la de llançar la copa, i realment va quedar molt bé. Que sean muy felices con Freixenet. Fixeu-vos, aquest spot té una intro de dibuixos animats, la baixada de bombolles, ja us he comentat abans, és real, des d'una rampa. O sigui, vam reproduir el que ell feia en realitat, que amb cinema, i vam tornar a reproduir allò, i després en postproducció vam fer que les noies es quedessin incorporades sobre les bombolles. Després es va apostar per la diversitat. Les lletres de Freixenet són de mida real, aquelles que porten les noies. Vam construir unes lletres reals i elles anaven movent-se amunt i avall, l'ampolla gegant.
és amb llum a dins i algú pot estar a sobre i les estrelles són reals, amb un fons negre, això ja us ho he explicat. I després el de les ampolles també, i la durada de l'anunci, fixeu-vos que és de 4 minuts. Això és una animalada, és un anunci que realment canvio de lloc, que aquí estic molestant i estic sobre el text, doncs és un anunci que realment va impactar molt. I si algú el va veure a la seva època, segur que ara encara se'n recorda d'ell. Després, el següent any, vam continuar apostant pels artistes del país. S'aposta per la música i el talent espanyol, i cada artista tindrà el seu moment de glòria dintre de l'anunci. L'anunci acaba amb una cançó que es va composar per l'ocasió, i la durada de l'anunci aquest cop és de 6 minuts. 6 minuts per poder ensenyar els seus moments estel·lars de Montserrat Caballé, la Cristina Pato, Estrella Morente, l'Ingrid Rubio, la Lorena Bernal, la Tamara Rojo, Carlos Núñez, el Joaquín de Luz i Ketama. I aquest és l'anunci que vam fer. Cop les bombolles les vam incorporar amb instruments musicals. Las burbujas Freixenet venimos a celebrar las grandes fechas. Llevamos años y años celebrando los momentos felices. Una mica d'història. Evidentment, tots aquests spots són de Leopoldo, però els antics. Després us explicaré una anècdota que vam tenir aquí amb la Montserrat, que és bastant divertida. Aquí fèiem la presentació de tots els artistes que sortirien en aquest spot. Queremos celebrar el arte que da paso a los jóvenes artistas del 2000. Carlos Núñez acabava de treure varios discos i estava pujant a tope a nivell internacional en ventes. Jo li vaig fer diversos videoclips i realment és una gran persona. Vaig tenir el gust de viatjar amb ell en cotxe, jo estava conduint i ell estava al costat, i ell tenia una gaita electrònica, que només tenia la part de baix de la gaita, i amb auriculars, i anàvem escoltant tots la gaita. Aquí l'Estrella Morente encara era poc coneguda, tenia 18 anys o 17 anys. I resulta que el que havia de cantar era un poema d'un poeta espanyol que la família no ens va donar els permisos. I llavors ella es va inventar això. Es va inventar la lletra, va entrar en un lavabo, va gravar en un lavabo perquè la Rever ens interessava i va quedar això. Fotografia és del Josep Maria Civit i l'anterior també és el Josep Maria Civit qui va fer la foto. Tamara Rojo i el Joaquín de Luz eren dos ballarins que estaven triomfant en aquell moment a Londres.
Aquí vam construir un decorat espectacular que té una piscina, veus? La piscina, vam omplir-la d'aigua i el que és maco d'aquest espot és que tots són elements i columnes i amb això Leopoldo va anar treballant tota l'estètica. Aquesta és la cançó que es va composar pel moment i tots hi participen, tots canten. Aquí en el plató vam reunir tots els artistes i quan l'entrada de la Montserrat, això va ser espectacular. Bé, doncs aquest va ser l'espot que vam fer i l'anècdota que us volia explicar de la Montserrat Caballé és que, veieu? Aquest decorat, que sembla que estiguem en un plató que té una fondària de, segons els arquitectes, de 100 metres, això ho vam construir amb un que tenia una fondària de 15 metres. I amb 15 metres el que vam fer va ser anar col·locant columna, una columna rere l'altra, però cada columna era més petita i la distància que hi havia entre columna i columna cada cop era més petita. Llavors la càmera no es podia bellugar, tenia que estar en una posició i ja està. I la Montserrat, que el que volia era que es complís els horaris meticulosament, doncs va demanar-me que si començàvem a les 4 i quart, havia de ser les 4 i quart i que no acceptaria cap retard. Jo a les 4 i 10 vaig anar a buscar la Montserrat, li vaig dir, senyora Montserrat, ja està, ja podem anar, ah, molt bé. La pobra en aquella època ja anava amb bastó i havíem d'anar molt, molt a poc, ella anava caminant a poc, i quan es va posar en el lloc, ella es va girar, van treure, ella no es podia girar, estava recta, llavors van treure el bastó i llavors van dir, va, doncs comencem, anem a començar, i una de les columnes cau, toca la que hi ha al costat, toca la que hi ha al costat, i van caure totes. El plató va quedar amb totes les columnes a terra. I clar, hi ha un silenci espectacular, i diu, que passa alguna cosa? I dic, crec que hem de tornar un altre cop al camerino perquè tenim un petit problema que mirarem de resoldre. Ai, això no pot ser, això no pot ser, senyor Joan, això ho hem d'arreglar, això, ja anem tard, ja anem tard. En fi, que va ser una anècdota perquè després vam arreglar-ho ràpid i al cap d'un quart ja tornàvem a ser i ella va poder marxar a casa tranquil·lament. L'any 2000 va ser l'any de les bombolles, val? I aquest any de les bombolles, doncs mira, durant tot l'estiu, presenta a veure, les burbuixes de Aragón, Madrid, Balears, Castilla y León. Molt bé. Doncs durant tot l'estiu es va fer un càsting de bombolles per tot Espanya. O sigui, van estar tot un any treballant aquest spot. Després, o sigui, un tràiler gegant de Freixenet anava recorrent totes les ciutats i totes les comunitats fent un càsting dins el camió. Després, les escollides viuran l'experiència de ser les bombolles de Freixenet de l'espot del nou any. A més, l'espot genèric es va realitzar
A més del genèric, es va realitzar un spot per cada comunitat. O sigui, cada comunitat tenia el seu spot. Andalusia tenia el seu, València, i amb coses molt originals. I Lori Mazel va ser el convidat en aquest spot. I interpretava amb un Stradivarius que estava valorat amb més d'un milió de dòlars, ja que era d'Stravinsky, i ell li va comprar. I aquí el tenim, evidentment, el que porten aquestes noies no és el seu Stradivarius. I teníem un guarda de seguretat només per vigilar aquest violí. En fi, aquí us deixo amb ell. Els arranjaments musicals els va fer el Guinovart i la direcció de foto és del Civit. Brindamos con felicidad. Con la paz del mundo. ¡Feliz les desea felices fiestas! Això és el que hauríem de dir ara en aquests moments, per la paz en el mundo. Molt bé, doncs el 2001 va ser la Penélope Cruz, la que la vam tenir entre nosaltres, i vam fer tres spots. Sabeu que tenia tres productes, que és la carta nevada, és el cordón negro, que és la botella negra, i després el brut barroco. Pues hi havia un spot per cada una d'aquests productes amb la Penélope. Un moment, que ha tirat enrere això, perdoneu. Ara, som-hi. El director de foto també és el Civit, i amb la Penélope vam tenir... Ella ens va demanar que, si us plau, si podíem organitzar tot el rodatge de manera que ella no perdés el jet lag, perquè vam aprofitar un cap de setmana que ella descansava del rodatge allà a Hollywood, i així ella va agafar l'avió, va venir i es va incorporar immediatament al rodatge amb nosaltres. I clar, el segon dia va anar a Leopoldo i li va dir: oye, Leopoldo, tu no sabes lo bien y a gusto que me siento aquí rodando sin jet lag. I el Leopoldo va dir: sí, sí, però aquí hay 60 que tienen jet lag, eh? Ara hem vist un dels anuncis, aquest és l'altre, aquest és el de Cordón Negro. És més de seducció. I aquest és el de Brut Barroco. Aquest a mi m'agrada molt. Es va rodar en el Liceu. Freixenet i jo les deseamos felices fiestas. Molt bé, doncs el següent any vam treballar amb la Pilar López de Ayala, que vam fer també diversos spots,
i... Corten, buena! Llavors, el que volia el client en aquí és que expliquéssim una miqueta el recorregut de la marca. Detrás de una obra bien hecha. Detrás de una obra bien hecha se esconden la calidad, la inspiración y el genio. Pero también muchas horas de trabajo. La fotografía es de José Luis Alcaine. Muchas horas de trabajo minucioso. Esfuerzo. Aquí vam rodar les caves de Freixenet. Y tiempo. Respeto a la tradición. Y el deseo obstinado de alcanzar la mejor calidad. You keep saying you got something for me. You've been a messin' where you shouldn't have been a messin'. Bé, i aquí vam fer tota una sèrie de trucatges. Aquí el que era important és que veiéssim que el cava de Freixenet arriba a tot el món. Freixenet i jo les deseamos felices fiestas. El següent que vam fer va ser el 2003 i va ser en Paz Vega. El director de foto va ser el Rafa Lluc. I és tot un invent amb molta postproducció. Nosaltres fèiem un trosset de decorat i el resto de decorat el vam reproduir en postproducció amb 3D. Hi ha molt treball de croma, perquè vam fer molts mappings i moltes pantalles lluminoses. Freixenet i jo, os deseamos felices fiestas. Bé, podeu veure'n aquí una mica de making of, que el tiraré una miqueta ràpid. Així podeu veure cosetes de lo que vam fer. Estic tirant endavant. Fixeu-vos la construcció del decorat. Clar, aquí es veu només un fragment, però són molts metres quadrats els que s'utilitzen. I després, en el plano general, el que es fa és reproduir totes les zones que no apareixen en el plano. Doncs la reproduïm amb un ordinador. Els equips de maquillatge que estan aquí treballant. Fixeu-vos, hi ha molta feina també de... Ai, ha tirat enrere, perdoneu. Hi ha molta feina aquí d'especialistes, perquè vam penjar diverses vegades. Molt treball de croma,
Molt bé, anem al gran spot. En 1904 vam treballar amb Pierce Brosnan i Nieves Álvarez. I vam fer aquest anunci. Freixenet les desea felices fiestas. Bé, com podeu veure, és on es pot treballar amb el Pierce Brosnan, és tot un luxe. Aquí us ensenyo el making of perquè hi ha una cosa molt divertida, el making of, que us vull ensenyar. El director de foto és el Rafael Lluch. Aquí tiro més endavant. Evidentment, l'arribada d'un artista d'aquesta categoria doncs es va llogar al terra, mar i aire. Doncs aquí veieu tota la martingala que vam haver de muntar. I el que avui crec que és aquí. Treballar amb ell és un home molt simpàtic, molt divertit, fa riure molt. Fa bromes, no? Fa planos falsos, les preses falses d'ell. Ens vam trobar moltes sorpreses, una d'elles és que la botella quan li cau a terra, quan fa veure que se li cau, és una cosa que es va inspirar ell mateix. I bueno, vam trobar que estava molt bé, que era molt divertit. Aquí estic jo més jovenet, bastants anys menys. Molt bé, el 2005 vam treballar amb Demi Moore i Gabino Diego. A nivell de postproducció el que vam provar és veure què passaria si féssim totes les bombolles digitals. I això és el que vam fer. But in your dreams, wherever they be, dream
my little dreamer, dream my little dreamer, dream my little dream of me. Felices fiestas con Freixenet! Molt bé, doncs aquí veiem el making of. Us vull explicar una cosa, perquè en aquest spot nosaltres teníem un problema, i el problema era que teníem la Demi Moore venia només dos dies i segons l'story hi havia 36 planos de la Demi Moore. Vol dir que si dividim el temps que dediquem per plano, i el Leopoldo volia temps perquè volia poder treballar bé cada un de les imatges que fèiem, doncs no teníem temps. O sigui, calculàvem que 36 planos dividit per dos dies, i a més la Demi Moore només estava en el plató amb nosaltres, ella només podia estar 8 hores, que al final ella va allargar i vam estar més de 8 hores. Total, que el que vam haver de fer és que vam muntar tots els decorats i vam reproduir tot l'espot sense la Demi Moore amb dobles i tota la figuració. Vam rodar els planos que havíem de rodar, vam muntar l'espot i dèiem, vale, el Leopoldo va dir, és aquest l'espot, doncs quan vingui la Demi, que aquí va venir amb l'Aston Chrysler, que s'acabaven de casar, estaven de lluna de mel, doncs vam dir, pues ja està, agafem, muntem el tema i llavors sí que estarem el temps que necessitem per cada un dels planos. Què va passar? Que en el moment que vam començar, la Demi s'acosta a mi i em diu, perdona, no t'han dit que el meu lloc, el meu costat bo és aquest i no aquest? I resulta que, clar, nosaltres havíem calculat de que ella aniria d'aquest costat cap a aquest. I vam haver de canviar tot l'espot perquè ell anés cap a l'altre costat. Clar, allò va ser... però bueno, gràcies a que teníem un gran equip vam poder canviar tot el decorat. Fixeu-vos, aquí estem modificant tot el tema. Vam canviar el decorat de costat i automàticament vam poder fer l'espot sense cap mena de problema. Aquí estic jovenet jo. Molt bé. Després ja tenim la Gwyneth Paltrow, que és l'últim spot que vaig fer amb el Leopoldo, i el Leopoldo, evidentment. Molt bé, Freixenet llavors va continuar la seva estratègia, a veure si puc passar, si es plau, aquí. I llavors va continuar amb les bombolles fins que definitivament el 2018 van abandonar a les seves grans amigues que els havien acompanyat durant tant de temps. I amb la Karen jo li vaig preguntar com neix una idea, perquè m'agradava molt la seva manera de treballar. Entonces, es una mezcla. Las ideas nacen cuando
sabes lo que hay que perseguir. Entonces, es una mezcla de sentimientos y racionalidad. Pero el sentimiento tiene que estar siempre, si no, no se convierte en idea creativa. O sea, tienes que sentir eso. Yo me acuerdo de una vez que hicimos un anuncio para una grifería y yo pensé, ¿cómo me voy a enamorar de un grifo, no? Pues sí, tienes que enamorarte de ese producto que sabes que es bueno. Nosotros hemos rechazado productos que no nos gustaban. Pero cuando un producto es bueno, tienes que casi casarte con él, ¿no? Y entonces te nace del entusiasmo, te nacen, pues, cómo contagiar. Molt bé, doncs la icona de Freixenet, les bombolles, això que us ensenyaré ho he tret de la web de Freixenet. Trobo que és un gran homenatge a les bombolles, la seva icona, però també penso que és un gran homenatge a Leopoldo Pomés, que és qui va fer, es va inventar la bombolla. Molt bé, doncs penso que aquest és un gran homenatge ben merescut a la bombolla de Freixenet i també ben merescut a Leopoldo Pomés, que, pobre, ja no està entre nosaltres, però ha quedat el seu record de la seva obra aquí entre nosaltres. Abans us he dit el documental aquest, si voleu el podeu veure aquí, en aquesta web, el de Vimeo. És un documental fet pel fill del Leopoldo i realment ho és molt recomanable. I també, si entreu dintre de la web de la cuina de la realització, en aquesta web hi ha l'entrevista que jo vaig fer a la Karin Leitz, que és una entrevista molt interessant. Aquí teniu l'entrevista, la podeu veure aquí mateix.
I a més la Karin va escriure dos llibres. Va escriure Cocinar con hierbas i Recetas para disfrutar de las verduras. Aquests dos llibres que jo els tinc són molt recomanables i aquí, a més en la web, ja que és la cuina de la realització, que va de cuina també, doncs us deixo una recepta d'aquestes que hi ha aquí en el llibre perquè la pugueu gaudir. I ja està, jo avui he canviat d'horari, la veritat és que el diumenge per mi és un bon dia per poder gravar i mostrar-vos els continguts que tinc pensats ensenyar-vos i espero el proper diumenge, a veure si pel matí, ja us ho comunicaré, i parlarem d'un altre tema que us puguin interessar. Si teniu alguna idea o voleu que tracti algun tema en concret, m'ho dieu. I si no, doncs ja us anunciaré què és el que faré el diumenge que ve. Molt bé, doncs ha sigut un plaer, moltes gràcies i fins la propera setmana.